El Cercles de Podem d'Eivissa i Santa Eulària de Riu aposten per convocar una consulta telemàtica entre els militants per decidir si el partit segueix o no a l'equip de govern del Consell. Volen que aquesta consulta sigui vinculant i que hi participin tots els integrants de la formació de l'illa d'Eivissa. Asseguren que no s'està seguint el programa polític de Podem i que estan subordinats a les decisions del PSOE, un extrem que nega la secretària general de Podem, Viviana de Sants, que recorda que moltes de les polítiques que desenvolupa el Consell duen el segell de Podem guanyar. De Sants també argumenta que es donarà veu a tots els inscrits, encara que des de les assemblees eivissenques i balear, de moment, no es preveu aquesta consulta. Pensant que no s'estan complint els acords de govern, que se van establir el primer dia, no? No s'estan complint i per això volen que els ciutadans se pronunciïn, simplement els ciutadans, els inscrits i inscrites, no? Que se pronunciïn a veure més si estan d'acord o no estan d'acord. Hi ha un mandat general que es va fer mitjançant la votació de 1.600 persones que són el conjunt d'inscrits de Podemos, també amb la gent de Guanyem, per tant, no és una cosa que es pugui desfer, diguem, per dos cercles que ho demanin.